Hola, sóc Enriqueta Felip, sóc el cap de secció del Servei d'Oncologia de l'Hospital de Vall d'Hebron i a més sóc cap del grup de tumors toràcics del Vall d'Hebron Institut d'Oncologia. L'any passat vaig tenir l'honor de rebre el premi a la trajectòria investigadora als hospitals de l'ICS i avui us vull animar a participar en la 14a jornada de recerca de l'ICS que es celebrarà el proper 10 de novembre al Badalona Centre Internacional de Negocis i en la qual aprofundirem en la recerca actual que estem fent a l'ICS i que definirà la pràctica clínica del futur. Animeu-vos i ens veiem allà.